I ara comencem el que seria pròpiament dit el Gastromar. Ada, benvinguda, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Sempre amb nosaltres, sempre a punt. I mireu, l'Ada és de les que, com molts dels altres i les altres, quan la truquem sempre té la intenció, no diré les ganes que també, però també moltes coses a aportar, a dir-nos i a fer. Al contrari, jo vinc a aprendre, perquè cada vegada que vinc aprenc la tira de coses. Ara he parlat aquí de la galera i extraordinari tot el que he après en 5 minuts de conversa així a peu dret. I en tots aquests cuiners que han participat al concurs de l'Ostres sempre hi ha alguna cosa per trobar, idees. Sempre has d'estar tot el dia reciclant i mirant noves idees i és molt enriquidor, per descomptat. Hem agafat uns quants minuts de temps que te'ls robarem avui i ja els incorporarem després a la sessió perquè vegis una cosa que tenim preparada per tu d'alguna altra vegada que hem coincidit en aquests escenaris. Endavant, Ada! Tot, Ada. Activitat, molta alegria, molta energia i un agraïment especial per les vegades que ens retrobem, ja ho saps. Abans d'anar-nos a veure el plató de la ciència i el coneixement, faig una mica de broma, però ja veuràs... Puc anar començant, que si no no ens ho traurem de sobre. Digue'ns què faràs. No, més que res, perquè clar... Sí, hem d'acabar un moment o altre, que hi ha una cosa que ens té tots molt pendents també. Només una cosa, jo començo a treballar i llavors ja passem cap a la banda que en saben. Avui farem una cosa, un plat amb galeres. Les galeres, com us deia, n'he pres moltíssim en 5 minuts que n'he estat parlant, però jo les portava congelades, d'acord? Perquè és la manera a partir de la qual les pots pelar sense cap mena de problemes. Tot i que m'acaben de dir que és millor, que quan es pelen millor és quan estan vives. Però clar, jo vives no les hi trobo mai. Saps? Aquest és el meu problema. Per tant, s'han de pelar, les congeles estirades i després les peles amb molta facilitat, així, d'aquesta manera que estic fent ara, i llavors les agafes per aquí la base, no sé si es veu, i tot surt molt fàcil un cop estan congelades. Ara, com que fa una hora que t'espero, ja s'han descongelat. Ja he rebut, de benvinguda ja he rebut. Fa una hora que estic aquí esperant-te. Aquí teníem, veus? Ara ja surten molt fàcils. Està bé aquesta tècnica perquè molta gent el que li atapala una mica, punxar-se... Sí. I ara que les tinc ja pelades i he fet l'exemple, només deixa'm fer aquests carpaccios que vam aprendre a fer fa ja molts anys que es fan, aixafant-les, perquè ens aniran bé per al plat que volem fer. Llavors jo, quan faig aquests carpaccios, tinc com una mena de motlla que evidentment no he portat, que em serveix perquè em faci la formeta. Avui serà una forma més freestyle, però que també més orgànica, que diuen ara els pedants, i... Bueno... Va repartint joc, l'Ada va repartint joc, I farem el que podrem, però superbé. Però la motivació que no ens falti, I això ja li dono al Miquel, perquè ho porti al congelador, ja veuràs. El que farem serà aixafar-ho amb una altra fusta, així, d'acord? I procurant i desitjant que ens quedi rodonet, veus? Igual, ens ha quedat superrodonet. Superrodonet. Sobretot, i no ens ha quedat gens rodonet. No em diguis que sí, perquè ens ha quedat ovalat. Home! Ratllant la perfecció. I ara ja podem anar. Ara ja està. No altera el gust, no? La forma? I ara la forma serà la que surti. La que surti després de portar-ho al congelador. Exacte. I ara
fem així una miqueta, ara ja pots parlar amb ells, ho portem al congelador i ja està. Vinga, va, ja està. Ja està, ara jo ho faig rodó perquè no ha de ser rodó. em rendeixo. Si ha de ser rodó, ho farem rodó, i si no surt rodó a les bones, sortirà rodó. Exacte, aquí ja està, és igual, així és una mica gruixudit i ens estarà bé. Tenim aquesta al congelador. Molt Ja està, ara tu. Perfecte, ara jo no, ara el que farem serà saludar els altres companys d'aquesta sessió, que és el Toni Massanés, benvinguts en aquesta segona edició de la Gastrodona. Toni Massanés, que des de Fundació Gastromar, aquí ara se m'ha creuat el cable perquè fa una setmana, 15 dies que ens vam veure la Gastrodona, i que, com tots sabeu, en Fundació Alícia i des de Repicat, amb l'Ajuntament de l'Ampolla, com a gran padrí d'aquest esdeveniment, doncs ja fa 2 anys que estem treballant perquè tot el que passi a l'escenari de la cuina tingui també un fil directe o una altra interpretació o la mateixa des de la part científica i acadèmica. I per això, Antoni, està amb l'Enric Gisbert, cap del programa d'Aqüicultura de l'IRTA de la Ràpita, per parlar-nos d'aquesta altra vessant de la part marinera. Benvinguts els dos i gràcies també per haver participat. Suposo que heu paït bé les ostres del concurs i ara arriba el moment de començar a treballar, que era la premissa, Sí, hem berenat bé, gràcies. El nivell ha sigut alt i cada any, com que no és el primer ni el segon any que faig de jurat, ja els aviso amb els novells, ja els dic, compte que hi ha nivell, que llavors el problema és triar. I sempre tota tria és injusta perquè els altres també ho mereixien, però això, hem donat els premis, hem felicitat amb tothom i ara es tracta de tornar a reprendre aquest diàleg que vam començar l'any passat i que em sembla que és molt profitós, perquè això, el que passa als fogons, el que passa a les taules, als restaurants i a les cases al voltant del peix, tingui també el coneixement dels experts, dels científics, de la gent del mar, dels tècnics i dels pescadors i les pescadores que ens acabin d'unir aquests dos mons, d'on traiem el peix, com el produïm o com el pesquem, quin hem de menjar, com ens l'hem de menjar i després la part de la gastronomia que fa que tot això ens sigui plaent i ens agradi. Deixa'm dir també que m'agrada molt de compartir aquest diàleg i de començar amb l'Ada. L'Ada és una persona que és intel·ligent, que és transdisciplinària, que és compromesa, que és activista fins i tot, que és fresca, que és això de contracter, com ja ens ha ensenyat en els primers 5 minuts. Que ha hagut a l'escenari. No, però a més... Però deixa'm dir que, a més, és una bellíssima persona, una molt bona persona, i jo me l'estimo especialment, i ella ho sap, i per tant sempre m'agrada coincidir a qualsevol lloc amb ella. I també m'agrada coincidir amb l'Enric, perquè amb l'Enric ens vam conèixer l'any passat, precisament quan començàvem amb el primer Gastromar. L'Enric és biòleg, és investigador i director del programa d'Aqüicultura a l'IRTA de la Ràpita, i és especialista, entre altres coses que ara ens explicarà, no amb els peixos que mengem nosaltres, sinó amb què mengen els peixos que mengem nosaltres. Ho dic bé? Ho dius perfectament, Toni, sí. I en un mar, com sabem, com parlarem durant tots aquests 3 dies, en el que hem d'equilibrar allò que en traiem, perquè en puguem continuar traient, diguéssim, i puguem continuar gaudint i ens puguem continuar guanyant la vida i tota l'economia blava del nostre país, i al final també tots els oceans del món continuïn sent sostenibles, hem d'equilibrar-lo, per tant no podem fer només extracció, sinó que també hem de produir, de fer la revolució neolítica aquesta que al mar anem ajornant, o sembla que anem ajornant, doncs fent aqüicultura, Bueno, l'aqüicultura i la pesca, amb dues activitats que finalment són productores de proteïna aquàtica de qualitat, s'han de regir sota el criteri de la sostenibilitat. Tant des de la pesqueria per garantir la renovació dels estocs i la viabilitat dels estocs que anem explotant, com l'aqüicultura abordant estratègies de producció que siguin sostenibles i respectuoses amb el medi ambient. I fins ara, l'aqüicultura que hem fet, els peixos que produïem per menjar-nos-els, potser menjaven una mica massa de peix? Bueno, hem de tenir en compte que les principals espècies de peixos que consumim, l'orada, el llobarro, el corball, el rèmol, fins i tot el llenguado, són espècies bàsicament carnívores.
i les espècies carnívores mengen molta proteïna. I normalment la proteïna estàndard de qualitat és la farina de peix. I la farina de peix s'obté de les pesqueries extractives que podem trobar, per exemple, a les costes de Perú o a Xile. Però, evidentment, la pesqueria ha arribat a uns nivells al qual ha arribat al seu límit i, per tant, hi ha que buscar fonts de proteïna alternatives a aquesta farina de peix que tradicionalment hem utilitzat amb la formulació dels pinsos amb els quals alimentem els animals, els peixos de granja. Per tant, hem de pescar menys peix per alimentar els nostres peixos de piscifactoria, no? Aquesta seria... Vosaltres, els científics i els tecnòlegs, heu de desenvolupar maneres perquè necessitem pescar menys per alimentar aquests peixos. I, de fet, és un camí que ja fa temps que s'està treballant i s'està investigant. Potser fa 10 anys, 15 anys, necessitàvem 1,5 quilos de pinso per guanyar 1 quilo de peix. Actualment estem en valors de 1 quilo de peix, perdó, 1 quilo de pinso ens permet guanyar 1 quilo de peix, amb el qual estem arribant a valors molt òptims a nivell de rendiment alimentari. Fins i tot hi ha espècies que hem baixat del quilo de pinso perquè guanyin 1 quilo de peix, amb 1 quilo de peix d'excel·lent qualitat, amb valor nutricional òptim i, per tant, sense desmereixer la qualitat del producte. I si els peixos aquests que ens mengem són tan carnívors, tan piscífags, per dir-ho d'alguna manera, què és que no hi ha peixos herbívors o és que no ens agraden? Sí que hi són, sí que hi són, i de fet, per exemple, aquí tenim un bon exemple, al Delta de l'Ebre, tenim el guisal o el guisal cabeçut, la llisa, llobarrera, també que és coneguda amb aquest nom, i és una espècie omnívora i herbívora que de fet és molt apreciada al territori, al terreno. El que passa és que és una espècie poc coneguda, però és una espècie en la qual s'adapta bé a dietes amb un baix contingut de farina de peix, per tant podríem incloure-hi farines vegetals o altres fonts alternatives de proteïna i, per tant, s'està començant a investigar fortament amb el desenvolupament de l'aqüicultura d'aquesta espècie com una espècie alternativa que permeti diversificar l'aqüicultura i que no sigui tan dependent d'aquesta farina de peix que parlàvem abans i que està amb força limitació d'abastiment. Recordo que fa uns anys vaig anar a pescar per aquí, amb els pescadors, i l'esmorzar, diguéssim, que el que ens van donar per esmorzar va ser precisament llisa fregida, i vaig dir, ostres, és molt bona, no? I en canvi, nosaltres, això, fora, diguéssim, dels àmbits més propers, fora dels que coneixen molt més bé el terreno, diguéssim, no és valorada, poder, casa nostra. Casa nostra, perquè en d'altres geografies sí que ho és. Aquí és on hi ha d'haver aquesta coordinació entre aquesta producció, aquesta optimització de la producció del peix i el que fan la gent de la gastronomia a l'hora de prescriure les bondats d'aquest peix. En aquest cas, la gastronomia ens ha d'ajudar a introduir al mercat una espècie d'un gran valor nutricional, d'un baix impacte ambiental la seva producció i una espècie tan bona com les altres. I, per exemple, grans gastrònoms i grans actors en aquest joc ens poden ser un bon element d'entrada a la societat perquè la comenci a conèixer, la comenci a valorar i la incloguin als seus plats del dia a dia, perquè és una espècie tan bona com una altra. Molt bé. Jo no sé si l'Ada... No sé si ens escoltes, ens has d'escoltar, ja sé que estàs patint pel d'això. Hem de començar, de seguida que l'acabin de produir, la gent de l'IRTE que la facin ben bona, hem de començar a fer famosa la llisa llobarrera, perquè és un dels peixos... Llisa i llisera és el mateix, entenc, no? És aquella llobarro una miqueta diferent, una mica... Sí. Més o menys, no? Que deia el pla que no era bo. No, no és. No, és veritat, no. No, disculpeu-me, és que soc poc llegida. No, segurament ho vaig interpretar malament. No, doncs ho farem, evidentment que sí que ho farem. Evidentment que ens hi posarem. Hem de treballar per la sostenibilitat. Estava més pendent dels fogons que del que vosaltres explicàveu, però després ho repescaré, perquè per sort això està gravat, i podrem repescar-ho i ho llegiré i ho escoltaré atentament, per descomptat que sí. Bé, què teníem aquí? Tenim, per una banda, estic fent amb els caps i els cossos de les galeres, amb un oli, amb abundant oli i uns alls, doncs un oli de caps de galeres. Això s'ha de fer amb la tècnica del confitat, que és molt lentament que vagi fent i que vagi traient tots els seus gustos, i de tant en tant ho vas ajudant, aixafant una mica perquè vagi traient els gustos del cap i tot plegat. El que passa que, evidentment, aquí ara no tenim tot aquest temps i aquesta calma, i li he donat una mica més de canya, i per això
això... L'aroma és espectacular, eh? Bueno. A part del sabor, puja un aroma... Això no hauria de fregir, sinó ha de confitar, per tant ha de ser lent i ha d'anar traient els seus gustos. I per una altra banda, ja estic avançant un altre plat que serà el del verat, però aprofito els moments aquests de descans per posar-ho en marxa. Bàsicament tenim aquest altre plat que serà un verat, que és un verat marinat, que va acompanyat d'una crema d'espinacs i julivert, que m'agrada molt el julivert i penso que el tenim molt poc, que el treballem poc i que l'hem de recuperar. I ara l'única cosa que faig és que els escaldo, com que aquests són uns espinacs molt tendres i molt frescos, doncs en un segon, només submergits i ja rescatats, els rescato i els poso amb aigua freda per mantenir el seu color així brillant. També hi he posat una mica de sal, que la sal ajuda també a que la clorofil·la encara s'adhereixi més i sigui més verd, i aquí ho tenim, i ara simplement ho estic refrescant molt ràpid amb aigua molt freda i ja ho tenim, però que realment el de l'espinac és molt bonic perquè fins i tot ara ja tenim una aigua molt i molt verda, o sigui que realment, i ara ja el tenim fresc, ben fred, el colarem i continuarem. D'acord? A veure, què tinc per aquí? On ho puc colar així que sigui, o treure d'aquí, que posam un... Aquests espinacs tal qual, només els hem posat aigua, una mica de sal, aigua bullint, o sigui, una mica de sal a l'aigua, i ara ja els repesco i ja estarà. I això serà amb aquesta miqueta d'aigua que tenen, sense apretar-los gaire ni res, els triturarem amb una mica de brou de peix i ja tindrem una salsa d'espinacs, una salsa freda, Continuem. Com tenim aquestes caps de galeres i els cossos de galeres? Bé, jo controlo el que m'has dit, segons les teves instruccions, no fregeixen, de moment només confiten. Clar, quan me toca fer de pinxer de l'Ada és molta pressió. Molta pressió, no, perquè si alguna cosa surt bé de la sessió... No. Bon rotllo. A part d'això, el tema és el que us deia l'Ada, que tota la gent que ens està seguint per streaming des del canal Gastrovents Online o que ens esteu seguint des del canal Terres de l'Ebre en directe, podeu recuperar aquestes receptes, podeu recuperar el que ens estan explicant, en aquest cas també d'aquesta part de l'aqüicultura, tant el Toni Massanés com el que en aquest cas avui inaugura la sessió acadèmica, que és l'Enric Gisbert, per anar tinguent molt present el que ens estava explicant. Seguim els passos de l'Ada mentrestant. Sí, endollem aquí, que em sembla que... ja està, perfecte. I ara simplement el que farem és que jo he portat una mica de brou de peix, de fumet, però que ja veieu que és supergelatinós, perquè ho fem amb totes les pells i tots els ossos i les espines i tal, i ho deixem reduir bastant i és molt gelatinós. I ara en posaré una miqueta aquí, d'acord? I triturarem aquests espinacs. Ens ha de quedar una crema, ens ha de quedar tan fi com puguem. El fumet aquest ha de ser un fumet que sigui bastant blanc perquè no intervinguin el color, perquè no ho taqui, però els espinacs són realment, aquests espinacs són molt i molt intensos i agafen un... La veritat és que té un color extraordinari que no hi ha res que pugui amb ells, D'acord? Ja està. Passem per aquí i ara ho passarem per un colador i ens quedarà una crema finíssima. I afegirem una mica d'oli perquè ens faci també una mica de textura de maionesa, de crema aquesta més cremosa, una mica d'oli i ja estarà, Molt bé. I ara ho passarem per un colador. Jo he volgut fer, però igualment l'he portat fet, L'he portat fet per si un cas no teníem la paciència ara de passar-ho per un colador. Si un cas, mentre jo passo per un colador, si vols continuar parlant... Tinc controlat això, doncs mira, si us sembla, podem continuar des de l'altre plató amb l'Enric. Jo només volia fer, ja que heu parlat de la llisa,
per la part marinera que em toca, d'allà on t'he vist, clar, la gent diferenciava, a part del Pla, que és el meu territori, no? La llisa que dins els ports menja i s'alimenta de tot tipus de coses i que després un cop a la cassola de la paella fa més olor de gasoil que de peix, i la que després, diguéssim, seria salvatge, no? Que és el mateix peix, però amb una versió potser gastronòmicament bastant més apreciada. Però sí, és un peix que té, no sé, Toni i Enric, si a casa vostra té mal anomenada, o tenia mal anomenada, i ara potser és el moment de donar pistes, no?, perquè no sigui tan mal anomenada. Sí, sí, que mentre passem amb els experts o amb els que en saben de veritat, jo també colaré... Enric, després t'has de venir aquí als fogons, també. Colaré això i ho premaré bé per treure tots els sucs. Val. O sigui que faré aquestes dues accions. Tota l'essència de la galera. Exacte, colar els caps i les pells de les galeres que han estat confitant amb oli i alls, que he posat uns allets, i colaré el puré d'espinacs. Molt bé. Doncs mentre tenim en un costat de pantalla l'execució de l'Ada, seguim amb aquesta part vostra. D'acord. Bueno, amb el que deies de la llisa, sí que és cert que ha viscut una mica de la mala fama, perquè és un peix que s'adapta molt bé a qualsevol tipus d'ambient. I això fa que el puguem trobar en els ports. El que passa és que, per exemple, la llisa, aquí a la zona de l'Ebre, és un peix que neix en unes condicions òptimes, per exemple, a les llacunes del Canal Vell, de la Tancada, de l'Encanyissada. Llavors és un producte amb un gust, una textura especial que, evidentment, no és comparable a la llisa que podem trobar als ports, que ja, evidentment, no seria un producte per entrar al plat de ningú de casa. No, i al llarg d'aquestes jornades, ja ho vam començar a fer a la primera edició, però al llarg d'aquestes jornades també portarem experts en cultura alimentària, que formen part també de tota aquesta estratègia per fer que moltes vegades aquests prejudicis que fan que en alguns llocs es valorin uns peixos i en d'altres llocs se'n valorin d'altres, siguem capaços de canviar-los, perquè el que està clar és que, a més de les estratègies que es puguin desenvolupar des de l'aqüicultura, ara hi tornarem, per produir més peix i produir-lo millor, també és veritat que és que aquell que traiem del mar ens l'hem de menjar i hem de valorar-lo. I això és un d'aquests coneixements que últimament hem perdut. Hem deixat de menjar masses tipus de peix que són bons i que per prejudicis o per d'altres coses hem deixat de menjar. Bueno, a casa meva dèiem que estimàvem el que coneixíem, i quan coneixem una cosa realment l'apreciem, la podem valorar bé i per tant podem, en aquest cas el peix, la podem consumir amb un major grau. Per tant, a vegades ens cal conèixer nous productes o tornar als antics productes. Per exemple, tot aquí en el Delta, l'anguila és un peix molt apreciat. En canvi, vas a Barcelona i quasi ningú el coneix. Per què? Doncs perquè no es troba normalment en els mercats de peix. Per tant, el que es troba aquí o el que troben els nostres avis en els rius o a les llagunes o a la zona del Delta, és un peix que té un històric a darrere i, per tant, el trobam als plats de casa i, per tant, es valora més. I això fa que sigui interessant venir a l'Ampolla i venir al Delta, no només a gaudir del paisatge, de la natura, del mar, del que el mar i el Delta ens donen, sinó també aprendre. Aprendre això, aprendre per poder estimar, per poder valorar aquestes coses. I posats a aprendre, el que segurament no sap la gent, i si ho dic malament em corregeixes, que per això ets tu l'expert, és que ja al món mengem més peix d'aqüicultura que no pas del que extraiem del mar. Bueno, per una raó ben fàcil. La població del món creix, la proteïna d'origen aquàtic és una proteïna d'un menor impacte ambiental que la proteïna terrestre. Hem de pensar que, per exemple, quan estem menjant peix, estem menjant ostra, estem menjant musclos, estem menjant uns organismes que produir-los té menys impacte ambiental, això que és tan famós ara pel tema del canvi climàtic i de les emissions de gasos d'efecte hivernacle, que, per exemple, mengem vedell. Evidentment, són dos productes completament diferents, però si ho mirem a nivell d'emissions de CO2, les ostres que avui hem estat provant en el concurs són animals que en lloc d'alliberar CO2 els segresten. És a dir, per què? Perquè fan servir aquest CO2 per acumular i fer créixer les seves closques. Per tant, és un animal que encara se'ns està
promovent, està millorant l'efecte del canvi climàtic gràcies a segrestar durant un temps, evidentment, temporalment, aquest CO2 que si no aniria a l'atmosfera i augmentaria els nivells de CO2 en el nostre àmbit i promouria una mica el canvi climàtic, entre cometes. Per tant, sí, els organismes aquàtics són menors, utilitzen menys aigua, tenen una conversió de l'aliment també molt millor, que parlàvem abans, per un quilo de pinso que jo dono pot créixer un quilo de proteïna d'aquest peix, i això bàsicament es deu perquè són animals poiquiloterms, és a dir, no han d'estar gastant energia tot el rato en mantenir la seva temperatura constant, com nosaltres mantenim els nostres 37, si als peixos fa fred, ells baixen la temperatura corporal, si fa calor, l'augmenten i s'augmenta la seva activitat i el seu metabolisme, i això els permet dedicar més energia a créixer i, per tant, ser més eficients amb l'ús d'aquest aliment que li estem donant. Tot això, evidentment, té uns avantatges, nutricionalment també tot el que sigui peix o marisc té un valor nutricional òptim i excel·lent, sobretot a nivell d'àcids grassos poliinsaturats, que són tan bons per la salut. Recordem que vam saber que els àcids grassos poliinsaturats eren bons. Per què? Perquè els esquimals mai patien del cor. I vam descobrir per què? Doncs perquè tenia una dieta molt rica amb tot tipus de peix, i llavors a partir d'aquí vam descobrir nosaltres també mengem peix i també ens beneficiem d'aquest tipus de producte, i de fet un emmirall d'això és la dieta mediterrània, que és rica en aquests àcids grassos omega-3. De fet, el consum de peix, que és una de les coses que caracteritza la dieta mediterrània, i també la dieta japonesa, fa que nosaltres, que els japonesos, siguem els països que tinguin l'esperança de vida més llarga del món. De fet, l'índex de salut global Bloomberg, que mira amb més de 150 indicadors diferents quins són els països més saludables, ens diu que nosaltres ho som, i ho som. Ells diuen, principalment, per la sanitat pública que tenim, això és el que diuen primer, i segon, per la nostra dieta. Per tant, seria interessant que poguéssim continuar menjant peix, i això és perquè vosaltres heu de treballar. I tornant a la pregunta que em feies, que ens hem desviat una mica pel tema, evidentment, la població mundial està creixent tant que la pesca extractiva tradicional no serà l'única font de producció de peix. I, per tant, hem de buscar altres fonts alternatives. Llavors, la pesca, juntament amb l'aqüicultura, han de ser les solucions per continuar alimentant la nostra societat amb proteïna de qualitat d'origen aquàtic. Doncs tornem després a com hem de produir aquest peix, i ara, si et sembla, passem als fogons. Sí. Els fogons hiperactius. No, em reiem una mica perquè no estem tan ben avillats com una cuina, i llavors ens faltava un xino per passar-ho i un morter per aixafar una mica i treure més el suc, però Déu-n'hi-do, hem agafat un colador de te, i en allà hem anat xapant com hem pogut els caps, però aquesta és la història. Si li vols donar una mica de triturada amb un túrmix per trencar-lo i després el prems una mica bé, doncs ja està. I ara el que farem és que amb el resultat d'aquest oli, que havia de ser confitat, o sigui que vas lentament amb aquells alls, perquè els alls també els prems i també surten, doncs ara simplement li poso una mica de pebre vermell, perquè, a veure, que li donarà gust, per descomptat, però també li donarà el color que també m'agradava aquest color, i ja està. Ja tens un oli de pebre vermell i tots els caps de les galeres i les pells, les closques de les galeres i tot plegat, i ja està, un plat molt senzill. I ara ja, simplement el que farem serà encarar aquest verat. Aquest verat, o sigui, el verat, quan m'arriba a casa ens el mengem fregit i ens el mengem perquè és extraordinari, i sobretot el que és molt important és menjar-lo acabat d'arribar, doncs de seguida, o fins i tot a la planxa o al forn, no és igual. Però com que sempre en tenim més del que ens cal, doncs el marinem i queda fantàstic marinat d'aquesta manera tan senzilla com marinem un salmó. Simplement el que fem és el cobrim amb sal i sucre i totes les espècies que vulguem, jo què sé, tot el que vulguis. Nosaltres aquí vam posar gingebre perquè el teníem, i el verat té molt sabor i aguanta bé tota mena d'espècies. I és un peix molt sa, saludable i sostenible. Aquí tenim el que diríem les 3 S's d'un producte del mar. I llavors el poses a la base, aquesta barreja de sal i sucre, després les espècies que vulguis, amanet, que li queda superbé, després el cobreixes i ja està, i el deixes
4 o 5 hores i te'l mires, i si és molt gruixut, doncs li falta una mica més, doncs li deixes una hora més, i si és més primet, doncs de seguida estarà fet. I ja està, després el treus, l'envasem i ens aguanta la mar de bé, L'envasem i a vegades fins i tot el congelem i el anem traient quan ens convé. Però el marinat no te'l pots oblidar allà 30.000 hores. Llavors el que farem ara amb aquest verat és que ja quasi bé que et dic que l'emplatem ja, perquè ja ho tenim tot fet, tenim la cremeta aquella d'espinacs que hem fet i uns raves, ja l'emplatarem perquè ja està. Ara el que volia és que amb un bufador que tinc li torraré una mica la pell. Una manera ben original i diferent de menjar el verat. Resulta que el bufador, com sempre em passen les coses, avui és diumenge, i no teníem recanvis a casa, l'he endut sense recanvis, i ara estic passant canutes, saps què et vull dir? Perquè, clar, com se m'acabi em moro, perquè hem de fer-lo del tartar aquell, saps? Si encara queda algun fumador amb actiu, potser... He fotut molts crits. Com és que no tenim tot això, saps? Però no ha servit de res, a part de fer crits. Vull dir, ja està, perquè no n'hi ha. Si se m'acabés, que fa com pinta que se m'està acabant, hi ha algú aquí que tingui un bufador? Haurem de buscar, sí. No rigueu amb això. Hi ha algú aquí que tingui un bufador? Aquí, al Flamingo, el que podem... Ah, sí? Mira, el company del disfrutat té un disfrutat. Sempre s'ha de preguntar. Algú té un bufador a la sala? Me'n recordo un taller que vaig anar que només havia de fer un suc de taronja, diguéssim, i m'havia oblidat de fer el suc de taronja. Bueno... És més complicat que el bufador, però també... I amb la broma era amb una gent que no eren pas de la cuina ni res, però era tot de persones del carrer que estaven allà tots mirant a veure què faria, i només havia de fer un suc de taronja. I no havia portat lo del suc de taronja. Bueno, com avui lo del bufador, saps? Bueno, una mica igual. Doncs, va de debò? Va de debò. Que l'Eduard Xatruc... És que de veritat... Moltíssimes gràcies. I si me'l carrego, la teva càrrega? Ah, clar, és que mira, veus la diferència? Ho entens? Aquesta és la cosa. La cosa és això. Total, que jo vaig dir en broma, hi ha algú que tingui a la bossa una cosa per fer suc de taronja? Una espremadora. I surt una senyora i diu, avui n'he anat a comprar una en el Corte Inglés. No m'ho podia creure, eh? Això l'atzar... Com va això, així? Ostres, clar, home, no m'estranya que se surtin millors plats que a mi. Això és Ferrari. Però és que clar, home, va Ferrari. És que ho veus, és que el tema és això. Això és el tema. I jo vaig a la ferreteria i dic, què tens? Molt trist. Molt bé, Ada, el tema és sempre posar-hi aquesta energia i bon rotllo. I ara el que farem és tallar-ho així per fer-ho més maco. Tallaré gruixut perquè m'agrada, d'acord? I... També tu que una de les teves, en aquest cas, posades en escena, sempre has pensat molt amb la cuina familiar, domèstica, i que engresqui a menjar fins i tot a la gent jove, nens, el peix. Potser aquesta manera més atractiva també ajuda, no?, a l'hora de posar-lo a taula en un format diferent al que seria el verat. Sí. Estàndard, no?, que a vegades és volta i volta per julivert. Farem maco, ja veuràs, farem maco. Va, fem un maco. Veig. Potser en Toni i l'Enric tornaran a berenar. Llavors el que farem serà, per una banda, mira, jo tinc aquí uns raves, que aquests els raves m'agraden, a mi m'agraden els raves, però me'n canso. Els raves te'n canses una mica, perquè, saps, ja tenia unes pinces per aquí de les celles, veus? Tornem-hi, és que he perdut les meves pinces de cuina, ara vaig amb unes de les celles. També ens passen aquestes coses, també. Sí. Però són noves. Bueno, la cosa és, veus, és igual, ho farem. Anava a demanar pinces a la sala, però veig que no. No, perquè això sí que no m'enfio, que va tenir unes pinces de la sala. Saps? Una cosa, saps? Bueno, potser... Apuntem producció, apuntem comprar pinces, tot i que... Clar. La producció, pinces, nens... Aquí n'hi havia unes. No podem anar amb això, tampoc ho entens? No podem anar amb això, que aquestes són les del peix. Ho farem amb els dits, va, és igual.
ja ens entenem. Farem aquí com unes escames, la mar de maques, estèticament que ens funcioni. És com si fossin les escames del peix, tenir aquest rave que s'ha de tallar ben prim i tot plegat. Posarem cap aquí, tot així, ben maco. I estarem una estona. Si pots cobrar el pelat més car. No, és broma. Això ha sigut una broma molt tonta per omplir. Vols fer el favor de donar veu a les persones que en saben, per favor? Jo estic esperant saber si acabem el mosaic o anem amb l'Enric un moment. D'escoltar persones que diuen coses. Tothom està molt pendent de com posa les rodelles. Ara no sé què dir. Quan no sé què dir és fatal, perquè llavors començo a dir coses que no eren. Fem un... Espera't un moment, que ara no, perquè no vull acabar. Però mira, saps? I ara posarem el peix. Ho enteneu després perquè fem aquests videoreculls dels grans moments d'algunes de les sessions, perquè en totes les amigues i amics que participen als esdeveniments hi ha aquests bons moments de distensió mentre es fa, evidentment, una cosa molt seriosa, que és menjar. És molt seriós fer menjar. Bueno, no et pensis, No fotis. És seriós... estimar-t'ho, però has de procurar passar-ho bé, tant quan ho fas com quan t'ho menges. I ara posarem aquest caldo d'espinacs. Jo he tingut molta sort, perquè he tingut la sort que la Iolanda m'ha regalat uns pèsols, que jo penso que és meravellós que m'hagi regalat aquests pèsols, perquè hi queden superbé, perquè a més són uns pèsols llàgrima extraordinaris, que els posarem, que són les esferificacions naturals, els posarem per aquí, que li donarà aquest toc verd meravellós, i encara més m'ha regalat una rabanissa, que és aquesta herba, aquesta flor, que és com wasabi, no? I llavors és meravellós tenir-la també perquè en aquest plat hi queda superbé, que és com si fos, té un punt així, és totalment d'aquí, però saps? Que et dona aquests marinats que no són tan habituals a la nostra cuina, aquests macerats i tot plegat, I ara, espera, que jo he portat aquí també una miqueta... Si no fas punts, la cosa no vens. On està això, veus? Punts. I ara aquí posarem una miqueta, que això no és altra cosa, de veritat que no m'he tret res de la xistera. Això és allò de l'all negre, saps? Triturat amb oli, que és un allioli, d'all negre. I ho acabaré amb unes quantes rabanisses més, perquè en aquest plat... Sí, la Iolanda un dia em va explicar, això sempre, que no es posa res per decorar, cap fulla ni cap flor per decorar, tot ha de tenir un sentit, en el plat i ha d'aportar. I jo sempre aquesta màxima que em va explicar la Iolanda l'aplico sempre, no posem res per decorar aquí, saps? Tot ha de tenir un sentit, oi? Carai! Un aplaudiment. Quin plat... Quin plat tan sa... És un plat fresc, ara que ve la primavera, i que ara el verat comença l'època, boníssima, i trobarem uns verats extraordinaris, i bé, ja el tenim. Aquí, per exemple, podries acabar, si volguessis, amb una miqueta d'un oli que fos una mica més... que t'ajudés a potenciar el gust del verat, però tal qual, no necessita res més. Molt bé. Però em faig un altre de plat. Sí. Fem un anar i tornar, mentrestant, si us sembla, Toni, i preparem el següent, en aquest espai, que ja veieu la creativitat, però el producte, gràcies també, Iolanda, per aquesta aportació de pèsols i alguna planta flor, però que estem jugant amb el discurs que dèiem, no?, d'una cosa que, a part de la creativitat, és de temporada, sostenible, i un peix que moltes vegades li pot donar una forma molt més agraïda, divertida, atractiva i gastronòmica. He posat moltes rabanisses, perquè m'ha semblat... Doncs vinga, Toni i Enric, el torn. Va, som-hi. Tornem on érem. Recordo que fa 4 o 5 anys ens van convidar
en una reunió que es va fer a Boston amb la gent de la Fundació Alícia, que hi havia tots experts mundials en pensar què és el que es menjaria d'aquí 50 anys. I una de les... Va parlar, hi havia gent de Harvard, de l'MIT, de tota aquesta gent que són tan espavilats i representants de la indústria, etc. I recordo que una de les coses que va sorprendre molt en aquell moment a la gent que no era, diguéssim, del teu ram, era que es va quedar com a molt clar que un dels fruits de mar que més menjaríem i que seria sostenible precisament serien les ostres, no? Les ostres i també els musclos dels bivalves, perquè estan al capdavall de la cadena tròfica, perquè són filtradors, perquè, com has explicat tu molt bé abans, tampoc han de gastar gaire energia en d'altres coses i que al final fan una funció molt profitosa. Per tant, ho dic perquè la gent poder no ho sap, és molt sostenible menjar ostres i menjar musclos. Ho has dit perfectament. No, has de dir el per què. Jo no podria dir millor. Pues sí, de fet, tant ostres com musclos són animals que denominem filtradors. És a dir, què vol dir? Que s'alimenten del que hi ha a la columna d'aigua en suspensió. I normalment el que hi ha a la columna d'aigua en suspensió són microalgues, petites algues microscòpiques, com també matèria orgànica. Per tant, aquests musclos i aquestes ostres filtren normalment al voltant d'uns 150 litres d'aigua de mar al dia, i aquesta filtració tenen ells com una espècie de sedàs, una espècie de filtre, i retenen aquest aliment, i amb aquest aliment van creixent. Per tant, no hem de fer res perquè creixin. Només posar-los en unes bones aigües de qualitat, com les que tenim aquí al Delta, i que siguin riques en nutrients i amb aquestes microalgues que hi s'alimenten. I a partir d'aquí ells van creixent, fins que arribem a la talla i ens els podem menjar. A diferència, per exemple, d'un peix de granja, que hem de fabricar un pinso, hem de portar el pinso a la granja, de donar-li de menjar al peix, és a dir, té una mà d'obra darrere desenvolupada i important, produir ostra, produir musclo, fins i tot produir berberecho o qualsevol altra bivalva, és una estratègia molt sostenible. Per què? Perquè no té cap mena d'impacte associat a la seva producció. Aquests animals van creixent sols dintre del medi aquàtic, sempre que les condicions de l'aigua siguin bones, i per tant es consideren que són els animals més sostenibles de produir dintre de tot aquest ventall que podem trobar d'organismes aquàtics que es conreuen, que formen part de l'aqüicultura. Per tant, mengem ostres i mengem musclos del Delta perquè és la manera en què contribuirem a fer aquest món més sostenible i també els seus mars. I de fet, aquests organismes tenen efectes ecosistèmics, és a dir, milloren la qualitat de l'aigua. Com que la filtren, disminueixen aquesta presència d'aquestes microalgues a l'aigua, la fan una mica més clara, i això també beneficia a tota la resta de fauna i flora que creix al voltant, per exemple, de les muscleres o de les estructures on creixen les ostres. Per tant, no només estem produint aliment, sinó que estem produint un valor per l'entorn natural on creixen. I en el cas, deies, els bivalves netegen l'aigua. Però si tornem als peixos aquests que treballeu perquè siguin d'aqüicultura, perquè siguin més sostenibles, no només hem de fer que aquests pinsos que dius necessitin menys peix i per tant tinguin uns ràtios de conversió més importants, puguin ser més vegetals o no sé si també puguin incloure d'altres fonts de proteïnes com poden ser els insectes? Sí, de fet, una de les línies de recerca que hi ha en l'actualitat en buscar fonts de proteïna alternativa, normalment, per exemple, s'han utilitzat fonts de proteïna vegetal i la soja era un gran ingredient com a font de proteïna vegetal. El que passa és que la soja, utilitzar soja per alimentar peixos entra en conflicte amb l'alimentació humana, perquè la soja és una part important de la nostra alimentació. També entra en problemes en temes de sostenibilitat. Portar soja del Brasil per alimentar peixos que es fan al Mediterrani, evidentment, té un impacte ambiental considerable. Per tant, s'estan buscant fonts alternatives considerables importants i, per exemple, els insectes serien uns, altres serien proteïnes derivades de la fermentació bacteriana, és a dir, bactèries que creixen en ambients metagènics, que fan servir el metà per créixer, aquestes bactèries generen una biomassa, una proteïna, i aquesta proteïna la podem incloure dintre dels pinsos, deixant de posar proteïna de peix, farina de peix o proteïna vegetal, i els peixos creixen igual de bé, la mateixa qualitat, i és respectant tot el tema de seguretat alimentària. Molt bé. Per tant,
els podem donar insectes. Jo estic en aquesta recerca de la proteïna del futur, on sembla que cada cop més s'intenta que els insectes siguin part també de la proteïna que mengem els humans. A Alícia hem fet proves amb diferents insectes, etc. També hem viatjat per conèixer aquelles cultures que els inclouen a la seva alimentació, però jo deixa'm dir que personalment, ara que no ens veu ningú, m'estiu més que se'l mengin els peixos i jo menjar-me els peixos. Però un cop se l'han menjat, els peixos tenim un altre problema amb l'aqüicultura, no? És que fan caca, els peixos, no? Bueno, sí, evidentment, com tot organisme, nosaltres ingerim aliment, el transformem, el metabolitzem i, evidentment, generem una sèrie de residus. I normalment els residus dels peixos són rics en fòsfor, i també rics en nitrogen, el que anomenem amoni. El fòsfor, evidentment, és un nutrient que quan hi ha accés a l'aigua pot produir problemes d'eutrofització. És a dir, això què vol dir? Que contaminem l'aigua amb un excés d'aquest fòsfor, que normalment pot ser inorgànic o orgànic, i això pot créixer de forma descontrolada microalgues o algues, i això també produir problemes en el propi ecosistema. Per tant, el que s'està treballant... La manga del Mar Menor seria un cas... Bueno, la manga del Mar Menor és quasi la tormenta perfecta. Allà s'hi reuneixen moltes situacions, un ús agrícola molt important al voltant, una zona amb una baixa renovació, però, per exemple, parlàvem d'organismes filtradors, parlàvem de les ostres, doncs un sistema per bioremediar la mala situació ambiental de la manga del Mar Menor és sembrar-hi ostres. Posar bancs naturals d'ostres, hem dit que aquestes ostres filtren aquesta aigua, per tant, la depuraran. Evidentment, no seran ostres dedicades al consum humà, sinó que estaran fent de grans filtres biològics per millorar la qualitat d'aquestes aigües, reduir la quantitat de matèria orgànica, de compostos dissolts, i tot això fa que en alguns moments de l'any baixi l'oxigen, hi hagi massa excés de matèria orgànica, es produeix el que anomenem els tècnics crisis distròfiques, i així produeix grans mortaldats. S'espera que amb aquestes ostres això no es dongui. Anem amb l'Ada i amb en Lluís. Bé, ara ja, la veritat és que ja ho tenim tot molt avançat. Jo he portat la salsa feta, és una salsa clàssica que el meu pare tenia la dicotomia entre que ell havia après la cuina francesa i havia heretat la cuina catalana. Llavors, els diumenges menjàvem cap i pota i crem de crevises. Teníem el cap com un timbal, perquè no sabíem ben bé on érem. Però aquestes cremes, salses, en aquest cas és de galera, d'acord? Però de gambes, de marisc, doncs sempre m'agraden molt. I com l'hem fet? Hem fet, bàsicament, és la galera passada tal com he fet l'oli, diguéssim. Començaríem per aquí, l'arrencaríem aquí amb alls, després posaríem, és la clàssica salsa de gambes, vull dir, les pells i els caps, després hi posaríem la ceba, hi posaríem tomàquet, faríem sofregir, quan estigués ben sofregit ho cobriríem una mica amb aigua, arrencaríem el bull, però molt poca aigua, molt poca aigua. I després ho colaria i després posaria amb una mica de nata i ho faríem reduir, fins a aconseguir la salsa. I aquesta salsa jo ara la faré servir, d'acord, per recuperar uns nyoquis que ja he bullit, que hagués pogut fer-ho aquí, però no me l'he volgut jugar, uns nyoquis senzillíssims, d'aquests casolans, o sigui, de diumenge a la tarda, que fas amb una mica d'una patata bullida, un rovell d'ou, i li vas posant farina fins que té la textura que vols, sal i pebre, vull dir que no té res més, en fas uns rulos, això amb els nens, amb els fills ho hem fet moltes vegades perquè ens diverteix i és infal·lible. Llavors el talles, els bulls, però vaja, la recepta és, ja et dic, patata aixafada, ben aixafada, amb una forquilla i després barrejat un rovell d'ou i vas afegint-hi la farina fins a això, no? Llavors es fas els rulos, els talles i els poses a bullir al moment, i quan el nyoqui sura, que són 4 o 5 minuts, doncs ja ho tens fet.
Doncs ara que tenim aquests nyoquis els recuperarem amb aquesta salsa, que és aquesta salsa de diumenge meva de dia... Amb el joc aquest domèstic que deies, que és la manera d'implicar també els nens, la gent jove, els nens en el tema de la cuina, de la gastronomia, convertint-ho en un joc, evidentment en un joc que després es converteix això en un bon plat. En aquests nyoquis he posat una mica de safrà, també, perquè m'ha semblat que hi combinava, i una mica d'anet, una mica d'anet, Llavors em semblava que quedaven bé i quedaven més perfumats i són més gastronòmics. L'important del nyoqui és que no sigui una pedra, o sigui, que sigui realment, que siguin tous a l'hora de menjar, no? Per tant, també és divertit perquè aprens això, doncs, a trobar la textura, que no siguin superdurs, que siguin... I, bueno, és patata i peix funciona, no? És patata i peix, exacte. I tenim aquí les galeres congelades, ja ens hauran arribat al punt òptim. No s'han congelat encara. Hem sigut massa... Un plat 100% galera, Haurem espremut totes les cloves, els caps. Doncs ara ja muntaríem el plat. Espera, que ara hi posarem també, un moment. Deixa'm-hi posar aquí aquest fonoll, una mica d'aquest fonoll però que no cuit, simplement que s'hi barregi, que te'l trobis. Això simplement ha d'agafar temperatura i ja està, I ara, doncs ja l'emplatem, perquè ara ja està això. Ja està, a la base hi posarem els nyoquis amb aquesta miqueta de fonoll. Clar, el nyoqui en si, a part que té aquesta part que deies tu, de fer-lo a casa, no deixa de ser un plat d'aquest de base subsistència. Mare meva, mare meva. Patata, una mica d'ornada, catipa, però també a la vegada impregna molt bé els gustos, els sabors, del que li poses. És molt agraït amb aquesta... Bueno, és una pasta bastant vasta, però a mi m'encanta. Sí, per això. Sí, home, és de les pastes menys sofisticades, menys, saps? De les pastes més bastes. Però és igual, a mi m'agrada molt. M'agraden, trobo que són bons. Ara netejarem una mica i ara veurem com ens en sortim amb això que no s'ha congelat prou, però ja ens agrada aquest risc, ja ens agrada. Jo ho hauria pogut portar també congelat, però no ho he fet, ho he portat així i... Al límit. Al límit. Sí, teòricament això hauria de ser uniforme, o sigui, congelat... I rodonet. Com una galeta... Ara ja veuràs, això si fos congelat, ara tu podries agafar-ho la mar de bé i això, però com que no està congelat, on ho has portat? Ara, en sèrio, ho has portat al congelador? No li ha donat temps perquè la temperatura... Et mataré, Entre això i ja veuràs com riurem. Sempre posant-me a mi aquí en el risqui, de veritat, Bueno, ara representa que això, no sé ni com ho estic fent, però ens en sortirem perquè... per matar-vos a tots. Si haguessis portat Si ho hagués portat congelat, aquí podria renyar. Aquí podria renyar, ho entens? La gràcia és poder dir que la culpa és de l'altre, hombre. Ara això ho poses aquí. Espera, i ara... Home, espera, que ara vindrà lo bo. Tot cobert, representa, representa, però no ho està perquè no ha estat del tot com havia d'anar, però és igual. I ara... Una altra vegada, el mític i legendari. El mític i legendari. Aviat bufador. Perquè la galera, això m'ho va explicar el Vicent Guimarà, s'ha de torrar, Vicent Guimarà. S'ha de torrar ràpid, Estrella verda, sostenible, i estrella Michelin, d'ull de cona. I un que ens ha ensenyat a menjar galeres a tots. El Vicent Guimarà. Bueno, a mi, vaja, bàsicament, Que l'hem tingut també en aquest escenari l'any passat i en els Gastroebre. Ha fet un llibre de les galeres, extraordinari, i fa un menú també amb 50, no sé quants, 50 potser no, però molts plats de galeres i tot això. Ara ja el donaríem per fet, això està... la capa que has quedat tot a sobre del nyoqui, saps? La galera, tot això, però bueno.
Mira, aquí, espera't un moment, no t'ho gastaré tot, Eduard, opció 1, tens una segona càrrega. Has portat una alternativa. Demà matí a les 9 anem a la secció de càrregues de gas. No, demà al matí vés a comprar-li aquest. Que és el que trobaràs aquí ràpidament. I ara aquí sobre hi poso una miqueta d'aquest fonoll que m'encanta, però és que m'agrada moltíssim, aquest fonoll fresc. Estic per posar-li una altra vegada els pèsols de la Iolanda, però no, m'aguantaré. I ara veus, ara això, que són aquestes herbes tan xules, espera, tan maques, els micromesclums aquestes, Això què són? Com? Remolatxetes? No. Amaranta. Heu de fer, també, amb la Iolanda, heu de fer el Congrés de les Herbes. Tenim idees, el que passa que primer... El Congrés de les Herbes per aprendre, perquè ja pot ser els que estem 363 dies a l'Eixample, portem fatal, això. Sempre veieu les mateixes, no? Sí. Ara, quan tinguis arrodonit el plat, li demanarem a l'Enric i al Toni que vinguin. Sí, que és mono, però a més és un plat... Ostres, i l'oli? Ei! Que l'oli anava aquí! L'oli! És que no esteu al cas! L'oli anava aquí, ara. És que aquí em falta alguna cosa. És abans de les herbotes, de les herbetes, i va l'oli. L'oli que hem fet. Així les càmeres ho podran veure i, evidentment, ens n'hem sortit un cop més. Ja veieu que amb un producte, diguéssim, senzill, i la galera ho és, al moment més que senzill... Perdona, aquestes eren boníssimes, No, quan és la temporada, igual que hem fet amb el barat, si us voleu acostar, Toni i Enric, mentrestant, per acabar una mica aquí, l'Ada ha preparat 2 plats fantàstics en els que, amb el seu discurs de sempre, doncs fins i tot intervé això, el joc, entre cometes, familiar, que hi puguin participar. Un aplaudiment també per aquesta versió dels nyoquis amb galera. Vinga, que estem a la tarda, que bé, que... Ara ja m'ho estava passant bé, saps què vull dir? Ara ja... Mira, m'acaben de dir que tenim 2 minuts, un moment. Perquè el que li volia demanar a l'Enric, que l'he deixat penjat, però com que no escoltàveu, volia que m'expliqués, és què en fem d'aquelles coses que treuen els peixos i com les podem aprofitar. Bé, podem fer sistemes de conreu integrats, aquapònics, amb el qual podem produir el peix, amb les femtes del peix es transformen en amoni, que després es passa nitrat i fòsfor, ja que amb aquest fòsfor fer créixer plantes. Si són plantes d'aigua dolça, enciams, qualsevol tipus de verdura, i si són plantes marines, pot ser la salicòrnia, per exemple. I això és el que esteu fent vosaltres, I això estem investigant com promoure la sostenibilitat buscant sistemes integrats d'aquests de cultiu. Ja està. Doncs, escolta'm... Aquí torna-m'ho a explicar. Com els residus dels peixos. Amb els femtes dels peixos fem créixer les plantes sense abonar ni res, només amb la mateixa aigua dels peixos. Què et sembla? Interessantíssim, la veritat. No, t'ho dic de bo, t'ho dic. Un discurs fantàstic. Ens acomiadem de l'audiència de la televisió del canal Terres de l'Ebre. Seguim aquí encara una miqueta, però arrodonint-ho amb el que ens acaben d'explicar de com aprofitar i reaprofitar tota aquesta part de l'aqüicultura i amb aquesta imatge fantàstica d'aquests 2 plats també d'una cuina propera, domèstica, fantàstica, divertida, hiperactiva com és l'Ada, però a la vegada molt gustosa i saborosa.